Club 21, a Ràdio 4. Comunicar-se a les empreses vol dir molt més que agafar el telèfon i vol dir molt més que enviar un correu electrònic. Comunicar-se vol dir saber què està passant a nivell informatiu, a nivell comunicatiu, els fluxos d'informació cap a on venen i cap a on van, i tot això és intel·ligència de negoci. Tot això cal analitzar-ho. Evidentment, cal posar també un sistema cloud computing, evidentment, cal posar unes terminals telefòniques, evidentment, cal fer moltes coses. Tot això és comunicació en una empresa, en una PIME, per exemple, i tot això és el que fa des de fa més de 13 anys Numintech. Numintech és una empresa important d'aquest país, amb creixement a Europa i amb creixement també al món americà. Parlem amb el director general de Numintech, amb l'Alvino Campo. Alvino, benvingut i bon vespre. Gràcies, igualment, David. Escolta, parlem de les telecomunicacions no com a una idea així general, sinó com una idea molt tangible, molt concreta. Podríem dir, Alvino, podríem afirmar, sense equivocar-nos gens, que tenir unes bones telecomunicacions a la nostra empresa és un factor diferencial que ens fa automàticament i de forma claríssima i ineludible créixer? Créixer vol dir millors resultats? Doncs sí, David. Avui en dia les comunicacions és l'element clau i diferenciador perquè una empresa pugui ser més competitiva i, per tant, pugui tenir aquesta capacitat de creixement i de consolidació, fins i tot. És a dir, una empresa que acaba de néixer també necessita les comunicacions com un element essencial per poder arrencar i per poder posar-se en contacte amb els seus potencials clients i els clients actuals. Clar. Sense comunicacions difícilment podem intentar incrementar la nostra capacitat d'arribada, d'entendre els nostres clients, de guanyar quota de mercat i de poder competir amb altres empreses que n'hi ha arreu del món. I el cloud aquí juga un factor molt important, ja que et dona aquesta capacitat d'ubicació, de que tu puguis realment adaptar-te a les noves necessitats que puguis arribar a tenir, que puguis canviar-te d'oficina, que puguis créixer d'una forma immediata, que puguis donar resposta a puntes de feina d'una forma també flexible, immediata i ràpida. Podríem dir, Alvino, que una despesa en telecomunicacions no és una despesa, sinó que és una inversió? Sí, tu mateix ho has dit, no? Al final, les telecomunicacions, i més en l'entorn aquest del cloud, que és el nostre mercat des de fa més de 13 anys, com tu has comentat, és realment una inversió, no? I considerem que és una inversió perquè, a banda de que tu tinguis la capacitat d'un retorn immediat, és un element que no quedarà obsolet, sinó que vas millorant i li vas donant resposta a les necessitats que poden tenir els teus clients sense tenir que convertir en una despesa. És a dir, tot això al final reverteix en el teu negoci, ho pots tangibilitzar en la compte de resultats i en la qualitat del servei que estàs oferint als teus clients, no? Perquè aquí sempre n'hi ha la part quantitativa i qualitativa. No? Absolutament. Clar, has dit una cosa fonamental, Alvino, i és que els clients cada vegada tenen la dent més fina, per dir-ho així, i cada dia els clients exigeixen més de les empreses, i cada dia els clients tenen necessitats de comunicació que si l'empresa X no els hi dona, doncs se'n van a una altra que faci el mateix servei. Per tant, el client sap el que vol i sap quina comunicació vol, i les empreses han d'estar en aquest estàndard, han d'estar a aquest nivell, no? Sí, sempre hem dit que el client és el rei i ara en el segle XXI més que mai, no? Perquè té una capacitat de comparació amb altres serveis o amb altres empreses i la capacitat de decisió i de canviar d'empresa és molt ràpida, amb la qual o són capaços d'estar al costat seu, sentir el que necessita i donar resposta a les seves necessitats o realment deixen de ser competitius. Per tant, dues empreses que donin el mateix producte però que una estigui més ben comunicada, això és un factor claríssim de quota de mercat, de guanyar mercat. Exactament, no? Aquest és un factor diferencial perquè una empresa que no tingui la capacitat d'escoltar els seus clients difícilment podrà saber què és el que necessiten i donar resposta a aquestes necessitats. I les comunicacions en aquest sentit és un factor diferencial perquè avui en dia sense comunicacions no pots comunicar-te amb els teus clients. Claríssim. Gràcies, Alvino Campo, director general d'aquesta companyia. Fa més de 13 anys que existiu, esteu amb expansió a Espanya, esteu a Portugal, esteu a Amèrica, i això em sembla que no pararà mai més. Numintech.com, tota la informació. Un plaer i fins la setmana que ve, Alvino. Gràcies, David, igualment.